Sabem que no disposem del suport suficient, però creiem que fermament que és el moment d'escollir entre un i l'altre projecte. Ja hem vist el que ens ha proposat el senyor Bel. Vam escoltar-lo dir 50 minuts apropiant-se de tot, lo habido i por haver. Nosaltres en el seu moment, i va ser així, li vam oferir el govern a Esquerra Republicana. A Esquerra Republicana no va voler, si realment el projecte de ciutat que avui nosaltres presentem coincidís majoritàriament, i majoritàriament perquè evidentment amb altres formacions polítiques, per tant, nosaltres estem disposats a parlar-ne.